Vine amb nosaltres a descobrir les destil·leries Bosch, on en Faustí i en Joaquim ens ensenyen com la tradició i la màgia de la ratafia cobren vida. Aquesta destil·leria familiar té 133 anys d'història, on ha passat la recepta de generació en generació. Però comencem pel principi. Anem a collir les nous verdes, la base d'on comença tota ratafia. Un cop collides, cap a la destil·leria altre cop, i les partim per la meitat. A casa sempre les hem xafat. Com feu aquest pas vosaltres? I tot seguit descobrim alguns dels ingredients de la seva recepta secreta, que per cert no vam poder aconseguir esbrinar. Haurem de seguir investigant què més porta. Per tancar el dia, ens vam portar a dinar al castell de Montesquieu, on els plats tenien un toc de ratafia i vam acabar amb un maridatge de tots els productes que realitzen. Molt bé. I nosaltres marxem ben carregats. Check!